quedem aquí a Pardines, anem a fer el Tagall al Puig Estela i bé, vull dir, hem sortit molt dureta de casa per començar, per vindre fins aquí i fer aquesta ruta que són uns 17 quilòmetres i sembla ser que està bastant bé, així que vinga, comencem perquè ja són les 9 i mitja i encara estem aquí passant el rato. Vinga, va, fins ara! Què fas, Xavi? Obrir la porta de les vaques. Molt bé. Pujant pel camí, com heu pogut veure, no parem d'obrir portes, perquè és que està ple de vaques. És una passada perquè hi ha moltíssimes. Anem a pujar fins allà. Així que anem, que encara, com es veu, queda una miqueta. El Tagà, a 2.040 metres d'alçada. La pujada l'hem fet per Pardines, com us hem dit abans, i home, a veure, ha costat una miqueta, però bueno, l'hem fet molt bé perquè hem vist moltes vaques i ha estat molt divertit, molt xulo. Apa, ara anem a descansar una miqueta i començar la baixada. Apa, fins després! El Tagà. Com us hem dit abans, la idea era fer el Tagà i el Puig Estela, però bueno, la pujada és bastant empinada, bueno, hem anat fent mica en mica, xinutxano, sense parar, però xinutxano. I la baixada ja se'ns ha fet tard, hem intentat, però el sol picava molt, és tot una pradera, no hi ha ombres, i llavors hem decidit recular i tornar cap al cotxe. I un altre dia serà, o sigui que no són dos cims, sinó que és un cim. Però bueno, ha estat molt bé, molt xulo, la veritat és que és espectacular, està ple de gent, es nota que és un cim emblemàtic i que està molt visitat. I res, la creu, molt xula, i ja està, ens hem passat molt bé, molt divertit, moltes vaques i cavalls, i res, una experiència guai. Així que, bueno, ho deixem per avui. Bye bye, fins al proper Cimo Ruta! Thank you.
tela per la calor i ens n'anàvem cap a casa amb mal rotllo, hem decidit vindre fins a Sant Boi de Lluçanès a pujar als munts. És un cim en principi facilet, a dalt hi ha una església, es podria pujar en cotxe, però clar, llavors no té gràcia. I llavors hem deixat el cotxe aquí a Sant Boi i pugem caminant. Així que vinga va, que tenim dues horetes pujar i baixar. Apa, comencem! Aquí a Sant Boi de Lluçanès, tal com us he dit abans, i res, té una alçada de 1057 metres, amb el que si subem als 2040 d'Altagà, avui hem fet un 3000. Seria xulíssim, però no, és un 2000 i un 1000. I res, molt bé, un lloc molt xulo, hi ha una ermita, i la veritat és que és genial. Anem a descansar una miqueta perquè fa caloreta i estem una mica cansats, i agafar la baixada, que hem d'agafar el cotxe per tornar cap a casa. Així que, fins després! Bé, ja tenim un altre cim, els munts, de 1060 metres d'alçada. Un cim molt fàcil de fer, tot va per pista forestal, i res, la veritat és que molt xulo, les vistes són molt maques i a dalt hi ha un santuari i res, molt bé, la veritat és que molt agradable. A la baixada hem passat per el roure de la senyora, un roure espectacular que se li diu roure de la senyora perquè hi havia una senyora que anava allà a sentar-se, a fer ganxet i a llegir, i per això li ha posat el seu nom. Així que una ruta molt fàcil, molt xula, i res, anem a descansar dos minuts i agafem el cotxe per tornar cap a casa, que ens queden dues minutes de camí. Apa! Bye bye! Fins al proper Cimo Ruta!